mola, la Rita pujant pel Miguelet. És Rita Kong. Senyores i senyors, volem començar el Verihuevo agraint la col·laboració. És una animació, això que ens han passat, una animació de Nacho, d'Espectra Vídeo. Així que moltes gràcies, Nacho, per la teua col·laboració. Senyors, i ara sí, prepareu-vos. Benvinguts al Verihuevo número 20. Acabem de passar un cap de setmana intens. A mi em sap greu perquè he estat en Alcoi, però hem pogut ser testimonis en València d'una sèrie de manifestacions populars valencianes. La primera és esta, per l'amor de Déu, la gent ha tornat a prendre la plaça. I anem a començar el Verihuevo dient-ho clar. Què, tu, a prendre pel cul la mascletà! A prendre pel cul! Una mascleta que, per una altra banda, sempre s'ha fet en el riu, que tu dius, xica, i per què s'ha fet ara? Per què es va posar la mascleta en la plaça de l'Ajuntament, Que van posar la mascleta, van ballar tota la plaça, bueno, tota la plaça no, van ballar tot el perímetro, van arribar, la valla arribava quasi hasta el camp del Mestalla, que dius, xica, quanta valla! Per què? Ho hem averiguat el moment en què Rita va prendre la plaça. Dicen que van a venir otra vez aquí a la plaza, lo del 15M. ¡Ni pensarlo! Si todavía huele aquí a marihuana del año pasado. ¡No pasarán! ¿Será posible? La plaza del ayuntamiento es del pueblo, Nosotros representamos al pueblo. Ergo, la plaza es nuestra. ¡La plaza es mía! ¡Que vienen, señor pirotécnic! ¡Que comience la mascleta! Bé, també hem de dir que ha hagut una certa polèmica per el tema de la manipulació dels petardos. Però anem a veure, a mi em fa més por l'altra manifestació de fervor popular, perquè ahir això jo no puc evitar, jo tots els anys dic, hòstia, a mi em fa por. Perquè ahir no es manipulen petardos, ahir es manipulen bebès, per l'amor de Déu, la Mare de Déu. Visca la mare que no tenen mare! Visca la mare que mai té que morir! Valencià, tots a la veu! Visca la Mare de Déu! És el fervor que avui han mostrat els valencians a la Mare de Déu. Este matí, els carrers de València s'han omplit de devoció durant el trasllat de la Geperulleta. Visca la mare que no tenen mare! Visca la mare que mai té que morir! Valencià, tots a la veu! Visca la Mare de Déu! Eixe fervor que tenim nosaltres els valencians a la nostra mare, a la Mare de Déu dels desemparats, està absolutament justificat. Al meu poble dirien: el qui s'arrima a la Mare de Déu menja i beu. I esta setmana volia presentar-vos la vinyeta d'Hortifus, perquè la setmana passada no vam tindre vinyeta d'Hortifus, però avui jo teníem el gust de posar una vinyeta que ja té un temps, però és un homenatge, és una vinyeta que m'agrada molt i tinc molt de carinyo perquè la utilitzem en teatre, i és un homenatge a la policia antidisturbis, un homenatge a les càrregues policials que van viure en l'Institut Lluís Vives, i a més, últimament, aquestes setmanes hem vist també més fotos de policies, presència policial en Barcelona, presència policial en València, així que així teniu, la vinyeta de l'Hortifus dedicat a les càrregues policials. Ponga un antidisturbios en su vida, En Octavian Purs ya hem explicat què és la prima de riesgo, el dèficit espanyol, los mercados, la gallineta, que com ja sabeu està fins als ous, però avui anem a parlar de los activos tóxicos. Segur que un dia d'estos heu llegit titulars com este. Los activos tóxicos del ladrillo, la losa que sepultó la gran caja de ahorros del PP. Així és que és precís, mos ho demana el cos. Anem a explicar gràficament què són los activos tóxicos. No sé lo que pasa, yo estaba ahí ahora por la lechola y la pared ya tenía la pastera feta y no sentía que... No saps què t'ha passat, no? No sé què passa. Pues jo t'ho diré.
¿Qué? El va esclatar la bombolla inmobiliària en plena cara. ¡Sí! ¡Me acompaña, Moari! ¡Cuidado, burbuja inmobiliaria! ¡Mira cómo queda la puta burbuja! Així que és precís. És precís explicar que això, els actius tòxics, són tots els pisos, locals, els solars... ¡Y chaletets! Xaletets, adossats, en fi, tot el merder que van tindre que tragar-se els bancs quan va esclatar la burbuja immobiliària. ¡Arretola! I el problema ara és què fer en tot això. Què fem en això? ¡Qué feminio, pobre! ¡Antitóxico! Per això es vol crear el Banco Malo. I així tenim un Banco Malo. ¡Un banco malo! Este és el Banco Malo. I en tant de lío ens fa pensar que en realitat el que està passant és això. Tenim així els actius tòxics. I els actius tòxics estan en la banca. Així tenim el Banco Malo i així a l'Estat. I anem a veure què passa. Què passa en el Banco Malo? Anem a veure on està l'actiu tòxic. En la banca, no? En la banca? No? No està? Ah, clar. Havíem de passar-los al Banco Malo. Estarà en el Banco Malo. Ah, pues tampoc. No està. On està? En l'Estado? Ai, mira, en l'Estado. És a dir, així el que va pagar els plats trencats, qui va ser? Nosaltres, els de sempre. ¡A pagar la pedrereta! I per això el que volem dir és que, aunque ara està parlant-se molt dels actius tòxics, volem parlar també dels polítics tòxics. Rodrigo Rato, exministre i mà dreta d'Aznar, recentment dimitit per inflar els comptes de Bankia. José Luis Olivas, president de la Generalitat entre Saplana i Camps, va precedir a Rato al front de Bankia i va modificar la llei que regulava el control de les caixes d'estalvis quan era conseller d'Economia i Hisenda. Eduardo Zaplana, el listo, expresident de la Generalitat i ministre de Treball amb Aznar, responsable de projectes ruïnosos com Terra Mítica o la Universitat d'Elx, financiades íntegrament per la Camp i Bancaixa. Don Francisco Camps i Doña Rita Barberà, amb el seu projecte estrella La ciutat de les xarxes i les xanxes i altres grans eventos com la Fórmula 1 a València o la visita del papa Benet Cheche. Inquietuds personals financiades amb els diners de les caixes d'estalvis. I això continuarà. I ara ve el moment de la publicitat. Després de l'experiència de la setmana anterior, senyores i senyors, s'ha posat en contacte amb nosaltres una botiga online però de regals i objectes eròtics. Es diu melopasogoma.com. Total, que entrem a la pàgina web i han dit, hòstia, que xulo, que xulo. I de passo ens ve de puta mare perquè hem aprofitat una idea antiga que teníem, una idea que es diu El somni de Rita. Així que, senyors, en la que està caent actualment, només volen dir-vos, folleu, que el món s'acaba, con melopasogoma.com. Ahí vos deixem. Y bueno, contame, ¿qué le pasa a la alcaldesa? Mire, doctor, lo que me pasa es que no puedo dormir. No puedes dormir, estás preocupada. Sí, estoy preocupada. Son muchas cosas. El caso de Marsa, Gürtel. A mí el Gürtel y todo eso a mí ya me suda un poco el coño. Pero, por ejemplo, Calatrava. ¿ves? La mierda Calatrava ya. Claro, Cabañal. Cabañal. No, claro, lo que pasa es que añorás a Paco. No, Paco. Tampoco. Paco, mira, el agua de los ríos nunca vuelve atrás. No, mire, doctor, yo creo que lo que me pasa es que hace poco entré en una página web. Entraste en internet. Entré en internet. No me digas más. ¿Qué hiciste? Entraste en una página web. Pues sí, una página web de una tienda online. ¿Una tienda de qué? Sí, ¿cómo se llamaba? Melopasogoma.com. Melopasogoma.com. Sí. ¿Qué viste en esa página? Tenían objetos muy bonitos. ¿Qué tipo de objetos? No puedo hacer declaraciones. No puedes hablar. No puedo hablar. Tampoco puedes dormir. Poco puedo dormir. Tranquilo. Te voy a ayudar a dormir y te voy a ayudar a hablar. Ahora mira. Fija. No, pará. Que está vacía la botella. ¿Por qué vacía? ¿Por qué? Simplemente para hipnosis. Bifite. Fíjate bien. Bifite. Concentrate en el Bifite. bifite. Fíjate en el bifite. Bifite. Ahora te vas a relajar, Ay, Rita. me relajo. Vas a relajarte con el bifite. Bifite. Ahora vas a dormir profundamente, Rita. Y me vas a contar todo lo que viste en esa página web. Ahora quiero oír a tu voz interior. Melopasogoma.com.
Goma. Mira, mira. Por ahí. Ahí vienen. Oh, sí, sí. Oh, mírala. Mira, lleva el conejito rampante. Mírala. El conejito rampante. Con doble amortiguador. Chiqueta meua, que del carrer eres l'ama. Per culpa teua, quin que el cor s'enflama. Bolas chinas. Y un pack. Un pack completo de regalo. Sí, por mí. Para mí. Me lo paso, goma. Venir aquí, sí. Traerlo todo para el crucero en agosto. Sí, en agosto nos vamos, chicas. Pelopasogoma.com. Tienen de todo. Sí, tienen conejitos rampantes. Me lo paso, goma. Y bolas chinas. Queridas esposas. Rita, Me lo despertá. paso, goma. Rita. Me lo paso, goma. Rita, despertá. Rita, despertá. ¿Cómo no? Te botaron la mascletada, Rita. ¿Qué pasa? Una turbamulta. Te ¿Qué? botó la mascletada. ¿La mascletada? Te botaron todo para abajo, andate. ¿Qué? Sí, llamó la delegada de gobierno, te botaron la mascletada, che. ¿La mascletada? La mascletada, te la reventaron. Una turbamulta de gente te reventó la mascletada. ¡A la mierda la mascleta! ¡Ay! Me lo paso goma.com. ¡Viva Valencia! Vale, aneu-se'n. Me lo paso goma.com. Rita, Me lo paso goma. Rita. Me lo paso goma.